Enclavada al terme municipal de Santa Madalena de Polpís, a escassos quilòmetres del casc urbà de la vila, la masia Torreolvido representa un tresor històric d'incalculable valor que aquesta nit volem recordar. Les primeres dades documentals dels terrenys on avui dia s'assenta la masia es remunten als anys de la repoblació, quan per l'aquinyonament fou donada a Bernat Cervelló, com així ho demostra un testimoni notarial de l'any 1539. Dos èpoques marquen el seu esplendor. La primera d'elles a l'any 1713, quan el pròsper comerciant vinícola de Benicarló, Felicito Lluís, avantpassat dels actuals propietaris, transforma la finca dedicant-la industrialment al cultiu de vinya, reformant la masia a la que va dotar inclús de capella, amb el seu campanar, que va ser completament destruït per un raig. La segona època va ser a l'any 1925, quan Juan Pérez San Millán i Miquel, primer marquès de Benicarló, projecta l'edificació actual, construcció de gran volum que engolís la masia original fins pràcticament amagar-la. És en aquest temps quan arriben a Polpís importants personalitats del govern del rei Alfons XIII, inclòs el president del govern Miguel Primo de Rivera. Des d'aquesta última època, la masia serà coneguda com el Mas del Marquès, encara que a nivell familiar se la denomina Torreolvido per extensió de la torre del telègraf òptic existent a la finca i que potser degué caure a l'oblit amb l'aparició del telègraf elèctric. No obstant, és curiós com els més grans continuen anomenant a la finca Mas d'Elies, referint-se a Elias Lluís, pare de Felicito Lluís, malgrat que aquest Elias va viure fa més de 350 anys. En quant als aprofitaments, fonamentalment han sigut dos: l'agricultura i la ramaderia. De l'agricultura destacava la vinya. Al segle XVIII, la família Lluís era la principal exportadora de vins valencians i poca gent coneix que molts d'aquests vins, que després donaven la volta al món, provenien de les vinyes de Polpís. En aquells temps, la masia estava dotada de bodegues, trulls, premses, que avui en dia es troben al subsol coberts per l'edificació actual, encara que es conserva visible un dels cubs. Altres cultius clàssics eren garroferes, oliveres i cereal, sobretot blat, per al que es va construir una era circular que aquest any 2015 s'ha recuperat per al seu ús. A finals del segle XIX comencen a provar-se altres cultius. Es planta de tot, centenars de moreres i figueres, melons, cacaus. Respecte a la ramaderia, any rere any, baixaven ramats transhumants des d'Aragó, tenint sempre preferència als ramaders locals de cabres que contribuïen a mantindre neta la muntanya. Per això la finca disposa de 10 corrals, com corral de la Clapissa, de la Cabaneta, de la Coveta d'en Ros, etc. Ha estat una constant al llarg de la història de la finca la figura del jornaler de Polpís. Sense el seu esforç i dedicació, res haguera estat possible. Dones i homes als que se'ls deu no tan sols la cura i recol·lecció dels productes, sinó la construcció de bases, marges, camins, edificacions i el que ha estat més dur, arrabassar les parcel·les, doncs els extensos bancals que avui es veuen es foren guanyant a la muntanya a base de pic i, quan era possible, de dinamita. M'ho cuidàvem de lo que era la finca, quan era el temps de replegar les ameles, buscàvem a la gent perquè plegaren les ameles i garrofes, i quan era el temps de les olives, doncs igual. En temps de rebuda, pues sempre venien els mateixos, saps? Pues 7 o 8 dones, 3 o 4 homes, per tombar la garrofa, la mela, plegar les olives després. En fi, tot era feina de camp, perquè tot això que ara és tot regadiu, entonces era tot arbres de oliveres, amelers, garrofers, i se recollia molta rebuda.
Els cognoms més comuns d'avui en dia a Polpís apareixen una i una altra vegada als llibres de jornals dels últims 300 anys, bé com a jornalers, llauradors amb cavalleria pròpia, masovers, pouers, forners, ferradors, guàrdies de camp. Actualment la masia, gràcies als seus propietaris, intenta recuperar dia a dia l'esplendor d'èpoques passades, mentre mira poderosa les muntanyes i recorda amb orgull una història íntimament unida al poble de Santa Magdalena de Polpís. Senyores, senyors, benvinguts a la Masia Torreolvida.